El que és la riquesa del món i l'argent a Catalunya és una riquesa que la podem ensenyar a la fortalesa dels Vilars d'Arbeca, amb tot el que són les troballes de la necròpolis de la Pedrera de Vallfogona de Balaguer. Casc, Espasa, Falcata, això hi ha pocs museus al país que tinguin aquest tresor patrimonial. En cap lloc de Catalunya podran veure un baptisteri del segle V i del segle VI. Això passa perquè el jaciment del Bobalà de Seròs és un dels jaciments arqueològics d'època visigoda més important de Catalunya. Segurament és una de les peces o la peça estel·lar del Museu de Lleida, que és el joc d'escacs de la Col·legiata d'Àger, vingut al segle X de l'Egipte fatimí, època d'esplendor del que és la ciència, la cultura a Orient. Aquesta és una peça que la tenim al Museu de Lleida, de facció islàmica, però que la utilitzen els senyors d'Àger, l'Arnau Miratós i la seva esposa Ermessenda. Per tant, món feudal, món cristià. A la Catalunya gòtica les esglésies s'adornen amb retaules pintats. A tot el que és Lleida capital i tot el seu territori, això se substitueix pels retaules de pedra pintats. Tenim una sala dedicada als retaules d'Albesa, als retaules de Castelló, als retaules de Corbins, amb la Mare de Déu de Bellpuig de les Avellanes, una altra de les peces bàsiques al Museu de Lleida. I així com vas avançant, arribaries al que és el Renaixement i el Barroc. I llavors jo crec que aquí tenim una peça que és poc espectacular, però és molt emblemàtica del que era la Lleida del segle XVI i XVII a l'amagatall de Seròs. Una sèrie de peces molt preuades que corresponen segurament a un nen morisc, com que la Inquisició a tot el que és el segle XVI i inicis del XVII perseguia a tota aquella gent que seguia la religió musulmana, doncs van tenir que amagar els seus elements quotidians d'una pràctica religiosa i que ara mateix són els únics vestigis, l'única peça que hem trobat a tot el que és el Principat de Catalunya d'aquesta època. De maquetes d'edificis neoclàssics n'hi ha molt pocs. Tenim la maqueta, però també tenim la peça acabada, que és la catedral. Per tant, jo crec que és un diàleg entre l'escenografia i el que és l'obra final del mateix creador.